Vet aquí una vegada el món a l'inrevés. Les persones engabiades i els animals lliures i contents. Però un bon dia una carta va arribar. Des de la mateixa Xina, alguna cosa ens volien explicar. Si lliures voleu ser, moltes coses heu de saber. Per aconseguir la llibertat, heu de practicar la solidaritat. Els habitants del món es van quedar pensant: però com podem nosaltres aquests dies ser solidaris? Entre tots van aportar diferents idees. Ja sé, si aquests dies vols ajudar, a casa t'has de quedar. Quan sonin les 8, al balcó has de sortir. Aplaudeix ben fort, que es noti que ho fas de tot cor. Fes un dibuix ben maco i penja-la a la teva finestra per convertir el teu carrer en una gran festa. I canta una cançó ben alta, això de segur tots els mals espanta. I sobretot estima amb molta intensitat, perquè el món sàpiga què és el que importa de veritat. I així va ser. En uns quants dies, els habitants del món van tornar a omplir els carrers de llum i de color. Això sí, mai més van oblidar el valor de la solidaritat. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.